Coples noves són dictades per Don Marc el 3 d'abril. Tretes són per una noia de 18 anys molt gentil, que n'és filla de la Selva, de la vall de Santa Agnès. Li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és. Les belleses de la noia jo us les aniré explicant. No és alta ni és baixa i té el caminar elegant. Un front ample ple de gràcia li llueix sense posar-hi res. Li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és. Té la cara blanca i fina, lluïda com el marfil, i una rosa a cada galta, collides al mes d'abril. I un clotet en té a la barba, que li afavoreix molt més. Li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és. Ella en té una cavallera, qui la veu ni queda estrany. No és rossa ni és negra, sinó en té el color castany. La dent blanca i menudeta i aquell mirat tan entès, li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és. Els pares d'aquesta noia n'han tingut molts pretendents i ara diu volen casar-la perquè no li passi el temps. Diu que la volen casada amb hereu ric i pagès. Li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és. Allà al pont de l'Armentera s'ha trobat amb un xicot. El fadrí l'ha demanada i li ha donat pebrot. Diu que no es vol casar encara perquè en pensa trobar més. Li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és. El fadrí que la festeja fins ha arribat a dir que si no es pot casar amb ella vol matar-la i fugir. N'ha fet molts passos per ella i no n'ha aprofitat res. Li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és. Li diuen la flor del pèsol, de tan bonica que n'és.